teus pares on són, Collet? No hi són. No hi són? Que estan de viatge a l'estranger? Als Estats Units o al Canadà? No, molt més lluny. Vols dir a França? Ah, a Anglaterra. No. S'han anat a un lloc que és molt, molt més lluny. Què? Molt més lluny? Vols dir? Jo ja no els podré tornar a veure mai més, els meus pares. Per això sé com et sents. Perquè sempre he estat sol. Estar sol és molt trist. És molt dur i dolorós. Però tant el teu pare com la teva mare t'estimen molt. No hi ha ningú al món que t'estimi tant com ells. Per això, no els has d'odiar, els teus pares. Ho has entès? Que vagi molt bé, Que tornaràs a venir per jugar amb mi. Ens tornarem a veure. Sí, esclar que tornaré. T'estaré esperant. D'això. Em dic Kaoru Hanabishi. Kaoru Hanabishi. Ostres, ara no em puc moure. Kaoru. Què carai els hi passa, aquests dos? La Tina té una ressaca que no s'aguanta. I en Kaoru? Sembla que no hagi dormit gaire. Quan no ha dormit? Kaoru, ahir et vas quedar a dormir a casa d'aquella noia, oi? Ostres, a tu tampoc se't pot deixar sol, Kaoru! Què vols? Es pot saber què vas fer ahir a la nit? Quin mal al cap, que em moro! Ostres, per sort avui no ha vingut la Mayu. Si hagués vingut, segurament hi hauria hagut rebombori. No! Vull anar a la universitat amb en Kaoru! No hi ha d'anar fins la setmana que ve, que no ho entens, senyoreta. Deixa'm anar, hi vull anar, deixa'm anar, vull anar amb en Kaoru! És molt sospitós. Ja deia jo que va passar alguna cosa i m'equivoco. Va passar alguna cosa? Que no! Kaoru! Ai, el cap! Però què és tota aquesta comèdia? Ara què penso? Hauria de trucar a la Oi. Sí, això mateix. I pel que fa a aquest pressupost, jo diria que val més que el tornin a negociar. Sí, esperi un moment, sisplau. D'acord, els de la sucursal de Sapporo m'han confirmat que s'ocuparan del tema. Fa molta estona que no para de comunicar. És l'hora de cuina amb alegria! Avui us presentem un plat de peix que hi farem servir uns ingredients molt frescos de temporada. És tan bo que els vostres fills no es podran estar de fer-vos un petó. Un petó. Un petó. Un petó? És el que va dir ahir la Taeko. Mira que fer-li un petó al Kaoru. Ho sento, però al final m'hauré d'acabar a dormir. M'agradaria saber com és la noia. I si ahir en Kaoru i ella... Però què dius, Aoi? No pot ser això. Precisament en moments així m'haig de mantenir ferma. Val més que vagi a estendre la roba, així desconnectaré una mica. Ja he arribat. Tina? Escolta, Kaoru. Tu te'n recordes de quan va ser el teu primer petó? Què? És una pregunta una mica personal. Quants anys tenies, Dona, doncs mira, d'això... Així vols dir que aquell petó d'ahir... Però què dius? Allò no va ser un petó, va ser una salutació. La Mayu també ho va dir, que no te'n recordes? Esclar que sí, però les noies no ho veiem de la mateixa manera. Si el meu nòvio li fes un petó a una altra noia, encara que només fos per saludar, jo no m'ho prendria gens bé. No, un petó, és veritat. No ho vaig
vaig poder evitar. La veritat és que ens van fer un petó. Potser li hauria de demanar perdó. Però la Oi no en sap res i potser valdrà més que no li expliqui per no amoïnar-la. Adéu, fins després. Vaig a canviar-me. Molt bé. No, valdrà més que li digui. Serà el millor. Hola, Kaoru, benvingut a casa. Hola. El sopar estarà llest d'aquí una estona. Perfecte. Escolta una cosa. Què? Digues. És que, doncs mira, que et volia explicar una cosa. Em vols explicar una cosa? Molt bé, i què és? Doncs és sobre el que va passar ahir. El que va passar ahir? Sí. De fet... Ei, amic! Tina, què fas? I et tornes a veure? Em sap greu arribar tard. Escolta, és que he deixat el sopar a mitges. Si no et sap greu, en podríem parlar més tard. Va bé? Què? Apa, veu amb mi, home. No puc veure més. No trobes que ja has begut prou? Esperaré que acabi de desparar la taula. Ai. Au, va, tio. Fes-me un petó. Per què no? A ella bé li vas fer. Per què no em pots fer un petó a mi, també? Oh, colla! Va, tio, no els escatimis, que els petons no valen diners. Va, fes-me un petó com el que li vas fer a ella. Ja t'he dit que no li vaig fer jo, sinó que me'l va fer ella a mi. Si la Mayu també ho va dir. I només va ser una manera de saludar. Doncs així saludem-nos. Que no és això. No? Doncs ja no el vull. Si no me'l vols fer tu, no passa res. Ja me'l farà la Oi, o ja me'l farà la Miyabi. Per què et poses així? Ja me'l farà la Taeko. Fes el favor. Quin mal m'ha fet aquell somriure. Oh, no sé què fer. I si aquesta història ho espatlla tot i ja no té remei? Com m'has pogut fer això? Em tenies a mi i t'has fet un petó amb un altre. I a sobre encara t'havies de quedar a dormir a casa seva. A partir d'ara, el nostre compromís queda anul·lat. Kaoru, Hola, com va? que vols que parlem ara? Sí. Era d'allò d'ahir? Abans, quan has tornat, has dit que... Sí, és que et volia dir que, doncs, escolta... Escolta, no és el que et penses. Aquella noia és amiga meva, però és com una germana petita. I el petó... El petó... És veritat que em va fer un petó. Però acaba de tornar de l'estranger i aquell petó només va ser per saludar-nos. I si em vaig quedar a dormir a casa seva va ser perquè estava tota sola i estava molt trista. Però no va passar res, t'ho dic jo. Bé, el petó potser sí que és alguna cosa, però... Si el meu nòvio li fes un petó a una altra noia, encara que només fos per saludar, jo no m'ho prendria gens bé. Perdona'm, em sap molt de greu. Tranquil. No cal que em demanis perdó, Kaoru, de veritat. Quan et disculpes em sento tan malament. O sigui que, sisplau, no et disculpis. Mira, només vull que sàpigues que entenc més bé que ningú com et sents ara mateix. Passi el que passi, sempre confiaré en tu. T'ho dic de veritat. No et disculpis. Gràcies. Una cosa, que em portaràs a veure la pròxima exposició que feu. Sí, esclar. Tot i que em fa una mica de vergonya. I una altra coseta. Em faria molta il·lusió que em diguessis que sí a una altra cosa.
Sí, esclar, què és? Doncs, mira, és una cosa, doncs, que... Mira, Va, digue-ho. és que... Ho sento, no és res. Deixa-ho, no em facis cas, sisplau, no passa res. Ara que has arribat fins aquí, no em deixis així. Digue'm què volies. Però és que... Faré el que vulguis. Doncs, aleshores, he pensat si voldries... Si em voldries fer un petó.